I atenció a la ucraïnesa Yekaterina Zrebrenskaya, segona classificada provisional després dels dos primers exercicis. I ara la tenim amb la cinta, amb un original començament d'exercici. Una selecció de temes de la pel·lícula West Side Story, com han pogut sentir, ha servit d'acompanyament musical per l'exercici de cinta de la ucraïnesa Yekaterina Zrebrenskaya, que ha donat un bon ritme a la seva actuació amb unes quantes dificultats màximes i una petita errada que hem detectat amb una recepció de la cinta. И я думаю, вам будет интересно узнать, что первой победительницей игр доброй воли по художественной гимнастике. Com els dèiem, existeixen una sèrie de bonificacions que els jurats poden aplicar. 9,55. Сегодня